Sens dubte, trobar la bellesa ha estat des de sempre la gran raó secreta de pintors i escultors. Per a Jaume Plensa, l'art és construir bellesa. Bellesa en els signes i les paraules, al cos humà i en l'escriptura. Bellesa en la tensió, el volum i l'espai. La missió fonamental de l'art o de la creació és construir bellesa, sense cap més explicació. Però aquesta bellesa també té uns comportaments, i aquests comportaments, com la poesia, jo crec que van destinats a les grans preguntes del ser humà, que generació darrere generació cada vegada es plantegen. Però la gran pregunta sempre és qui sóc, on vaig, per què, i per què estem drets. Per què caminem? No n'hi ha prou només pensar que el cos està format de sucs i muscles i ossos i components químics. Per què tot això junt dona un cos més complex i ens fa pensar, estimar, plorar? Això em té fascinat. Crec que la creació no té cap mena d'estructura o de missatge. Jo crec que és un estat d'ànim. Aquella frase meravellosa de Brancusi que deia: lo important no és fer, lo important és estar en estat de fer. I quan ho notes, ell deia, crear com un déu, manar com un rei i treballar com un esclau. A mi em fa molta por aquesta paraula, el geni, no? No, el que és molt important és quasi com anar com llimant i arreglant i corregint d'una forma obsessiva, no? És a dir, tenir idees és molt difícil, però encara és més difícil desenvolupar-les. I sobretot és molt més difícil mantindre-les. Vol dir que la creació i l'art jo sempre l'he basat en el ser humà. És a dir, per mi és molt més important créixer com a persona que com a artista. L'art ha de ser una conseqüència de la meva vida com a persona. Si no, no val res. I llavors, bueno, doncs com el pagès que va... És a dir, sap que a la primavera, a l'estiu, a la tardor, a l'hivern, tu no et pots saltar aquestes coses. En la vida del creador tampoc. Hi ha com uns ritmes, uns fluids, uns moments d'energia que és que no pots evitar-los ni saltar-te'ls. L'art té una capacitat extraordinària de que amb l'última obra pot justificar tota l'anterior, com la vida, no? Quanta gent podem pensar que hem fet molts errors vivint. Però no ha estat malament, no? La vida no té correccions, és com una aquarel·la, no pots retocar. L'obra no és només un volum físic, no és un pes, no és una mesura, no és un material. L'obra és una actitud amb la realitat. Evidentment, per la teva naturalesa, tu t'aproximes a aquesta realitat d'una manera i una altra, d'una altra, etc. És la diversitat de les persones. Jo crec que una obra no deixa de ser com una botella amb un missatge. I aquest és el missatge que tu pretens, llançar-ho en un lloc que no saps molt bé on t'anirà a parar, en un oceà gegantesc, i trobant-se amb gent que tu no coneixes. I a vegades pots tocar una memòria que pot compartir amb tu. Jo crec que això és el gran miracle. Hi ha una frase que m'agrada molt de William Faulkner: em resisteixo a pensar que estic aquí només per resistir, estic aquí per transcendir. Aquesta voluntat de tot ser humà de deixar una traça, hi ha gent que ho pensa amb els fills, amb un llibre, amb una peça musical, senzillament fent alguna cosa per la societat, un retorn a la societat. Jo em resisteixo a pensar que l'artista
no sigui així. Hi ha territoris de la cultura que tenen una relació molt primària amb la divinitat. Quan tu veus un dolmen, un menhir, hi ha com una sensació emocionant de relació amb l'abstracte, amb la divinitat. Coses que jo trobo que estan bé, que són els punts de referència on després ens agafem, on descansem, on sempre trobem un aixopluc. Me'n recordo un dia a Milwaukee, hi havia el llac Michigan, estava molt remenat, feia molt de vent, plovia, hi havia un d'aquests màstils que claven a dintre de l'aigua, de fusta, i dos ocells es van posar allà a sobre. Es bellugava l'aigua, es bellugava el vent, es bellugaven els ocells, es bellugava tot, tot menys el màstil. I allà és on ells es van anar a reposar. És a dir, jo crec que tota persona busca aquest lloc. Jo ho he trobat amb la poesia, per exemple. Jo crec que el poeta, per mi, ha servit una mica com aquest lloc de repòs, aquest lloc de xupluc. De repòs no vol dir de pau o d'endormiscament, vol dir un lloc on et pots reconstruir, on pots trobar l'energia, on et pots recarregar. I jo crec que l'escultura té un gran component d'aquest tipus. Jo he tingut moltes experiències amb materials, a vegades també ho he dit en altres moments, jo no tinc una fidelitat amb els materials. Jo crec que el gran material de l'escultura són les idees. Gràcies a que a casa meva el meu pare era un gran lector, jo vaig tindre com una informació visual del text molt jove. Sempre em va semblar que el text era un material i com a tal l'he utilitzat. Jo crec que l'escultura busca aquesta essencialitat com la poesia amb les paraules, amb tres paraules. Pot ser un pensament extraordinari. I al principi feia servir text de poetes, però ara faig servir molt lletres, alfabets. Què ens diferencia el ser humà d'altres animals o d'altres sers de la creació? La paraula. I on neix la paraula? Neix en un lloc fosc i humit, que és la boca, que s'hi sembla molt a l'úter matern, d'on neix el ser, un lloc, una cavitat fosca i humida. Clar, tot això fa que l'escultura agafi un to molt existencial. Jo crec que hi ha una peça molt interessant, que no t'he parlat, que és la d'Ogijima, a Japó. Em van demanar fer com un lloc on acollir els visitants d'una petita illa al sud de Tòquio. És una illa que té molts visitants, perquè durant uns mesos de l'any es queda tota coberta de flors. Ha sigut el meu primer encàrrec d'arquitectura i em va fer molta il·lusió perquè jo treballo molt invitant a la gent a entrar dintre de les meves obres. I jo crec que és fonamental que no només tu construeixis bellesa, sinó que facis que tot el que hi ha al voltant també sigui més bell. Perquè si no, quin sentit té? Tu estaràs d'acord que a vegades coneixes persones que dintre d'un grup fan que tot el grup sigui millor. Hi ha gent que té aquesta capacitat de passar qualitat als altres. Jo crec que l'art ha de tindre aquesta virtut. No només sobreviure per ella mateixa, sinó expandir i fer que tot el que la rodeja sigui millor, ens ajudi a créixer. Jo he defensat moltes vegades l'art en l'espai públic com una forma molt interessant de diàleg amb la comunitat. A vegades la galeria i el museu són una mica com ovnis dintre d'una societat, són com espais tancats, cultivats, i sembla que el reste de la societat no estigui a l'alçada. Jo crec que l'art en l'espai públic fa un equilibri amb el museu i la galeria molt interessant, perquè entra directament a dintre de la comunitat, sense matisos i sense protecció. Un projecte com el que tu em dius, el projecte de St. Helens, a la vora de Liverpool, era un projecte molt específic que també roça una de les funcions que pot tenir l'art en l'espai públic, que és el de regenerar un lloc. Era un lloc que, quan Margaret Thatcher va cancel·lar tot el sistema de mines d'Anglaterra fa 20 i pico d'anys, St. Helens va quedar absolutament arrasada. I era un poble que tothom treballava a la mina, en un sentit o en un altre.
I al cap de 20 anys, un grup d'exminers, amb l'ajuda de la Bienal de Liverpool, van imaginar transformar l'antic lloc que ocupava la mina en un parc públic. Un miner em deia, diu, Jaume, no et pots imaginar lo fosc que és quan estàs a dintre del pit, del túnel, a 300 metres de profunditat. La foscor és tan profunda que la llum esdevé un somni. Aquests caps amb els ulls tancats, que treballo aquí normalment en l'estudi, el vaig fer el primer a St. Helens. El segon va ser Echo, a Madison Square Park, a New York, i el tercer va ser l'any passat a la bahia de Botafogo, a Rio de Janeiro, que potser és dels llocs d'una bellesa més extraordinària. La peça sortia de dintre de l'aigua. Jo crec que l'aigua és el gran espai públic, el mar, l'oceà. Era una aigua que estava a Rio de Janeiro, però que potser un dia abans havia estat a Estats Units, 2 hores abans a Portugal, 3 hores abans a Barcelona, a Turquia. L'aigua sempre està en moviment. Això és el gran espai públic. Moltes vegades quan sento ens separa un oceà. No, no, tot el contrari, ens ajunta. L'aigua és la gran lligam. Som aigua. Però a Rio de Janeiro, quan em van dir, Jaume, on vols instal·lar la peça? Vaig dir, a l'aigua. Jo vaig fer tota aquella sèrie d'escultures, que és el meu autorretrat fos en bronze, que està abraçant un arbre. Aquests arbres són vius i segueixen creixent. Vol dir que un dia el tronc desbordarà el meu cos, la meva cara desapareixerà en el tronc. Jo desapareixeré en l'arbre. Vol dir que jo desapareixeré en l'ànima. Jo crec que en una època tan materialista com l'actual, tan mediocre, jo crec que és inevitable aspirar a coses incomprensibles, a coses que no podem abarcar, que ens superen. És evident que el ser humà té aquesta capacitat extraordinària de crear, no només l'artista, sinó qualsevol ser humà. Però tot el demés jo crec que és com nedar en una piscina negra, no? I no saps a on treus el cap, si estaves aquí o estaves allà. Però aquesta força interior que et fa que segueixis nedant, malgrat que no veus massa bé cap a on. En el moment que surts de dintre de la teva mare, comença un viatge que està completament fora del teu control. A partir d'aquí, tothom vol tornar al ventre de la mare. Jo crec que és així, no? Aquest ventre que després intentem retrobar en moltes coses de la vida, no? Amb una persona que estimes, agafant la mà, fent un petó, fent l'amor, però també en un lloc, en una cantonada d'una casa on et trobes còmode, en un llibre que sempre que hi tornes trobes consol o trobes nova energia, en una música que sempre que la sents sembla que sigui familiar. Quan arribes a vegades a un país i et sents com a casa. Jo crec que això és el sentit del retorn, però per poder disfrutar d'aquest sentit has d'anar. Però ja t'he dit que és inevitable anar, perquè ja has sortit i no pots tornar endarrere. I aquest és la clau de tot, l'acte sensacional de la creació, no? Sense retorn. I jo crec que quan un artista comença ha de tindre aquesta convicció de no retorn. Però aquest no retorn que et dic tan radical, en el fons, és una voluntat permanent de trobar el lloc a on tornar. Però és una impossibilitat, és com la creació, com l'obra. En el fons, jo, aquesta frase que tu m'adjudiques, era una frase poètica, era una frase d'impossibilitat. L'important no és anar, l'important és tornar.